Hola, què tal? A 19 de maig que estem avui. Va, sí, informació de servei. Ja tenim aquí de nou la pols en suspensió, que generarà nuvolositat densa, sobretot al matí. A la tarda, precipitacions tempestuoses que podran ser d'elèctriques amb activitat amb moltes ràfegues de vent forta. Ole! Anem a les notícies. Després de la Fèria d'Abril, d'aquest cap de setmana, Sant Julià acull la setena Fira del Vehicle d'Ocasió amb una oferta ampliada i activitats familiars. 16 expositors participaran en una mostra que combinarà la promoció de vehicles seminous amb actuacions musicals i propostes d'oci. Ara faltarà una mica també de begudeta i no passa res. Cotxes, alcohol, festa, el que es viu cada dia. Seguim. Una desena de reclusos de la Comella es neguen a tornar a les cel·les en protesta per les condicions al centre. Els interns reclamen millores i denuncien una situació de tortura mental marcada per l'aïllament i l'estat precari de les instal·lacions. Ai, a veure, si encara hauran de tenir serveis d'hotel de 5 estrelles, no ens passem, que si no haguessin fet mal, no estarien on estan i podrien tenir tots els luxes. Ara toca purgar. Les autoritats andorranes, i amb això acabem, assisteixen a l'inici del pontificat del papa Lleó XIV i refermen els vincles amb la Santa Seu. Espot, Vives i altres representants institucionals han participat a la missa al Vaticà en una cerimònia amb més de 150 delegacions mundials on hi havia Andorra. Ole, jo no sé com s'haurà agafat el nou papa que un súbdit, com és el bisbe, sigui cap d'estat. Almenys abans no agradava gaire. Va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor, si voleu. Cuideu-vos molt. Adeu.